Meditació. Com estic respirant ara? Hola, soc Sonia Bravo i avui et porto aquesta meditació. Troba la teva postura més còmoda, preferiblement asseguda, amb un banc, un coixí de meditació. Els teus peus han d'estar en contacte amb la terra. La teva esquena ha d'estar ferma, però flexible com una canya de bambú. Ens podem sentir com una muntanya, ferma i forta. Amb la nostra base connectem amb la terra i amb el tronc amb l'eteri. Si estàs tombat, deixa't anar tot el pes del teu cos a la terra. Els peus en contacte amb la terra, amb les cames obertes a l'altura de les caderes, genolls flexionats i tocant-se. Els braços als costats del teu cos. Espatlles relaxades. Si estàs assegut, les teves mans les deixaràs damunt de les teves cames o genolls, col·locant el mudra que tu vulguis. La teva mirada la col·locaràs a l'entrecella, sense forçar i relaxadament. Col·loca un lleu somriure als teus llavis. Això li envia un missatge de benestar al teu cervell. La llengua la col·locaràs darrere de les dents superiors al paladar superior. Així sentiràs com es relaxa la teva mandíbula. Sent la teva respiració, com entra l'aire per el teu nas i com surt l'aire per el teu nas. Inhala i exhala. Sent com entra l'aire per les fosses nasals, per aquest triangle que forma el teu nas i el llavi superior. Observa com entra l'aire a l'inhalar, com surt l'aire a l'exhalar. I observa com te sents amb aquesta respiració, inhalant i exhalant, lenta i relaxadament. Observa com estàs ara, abans de començar. Observa com és la teva respiració, si és llarga, si és curta, la seva quantitat de l'aire a l'entrar, al sortir. Sent la seva temperatura, si és igual a l'entrar o al sortir del teu nas. Observa com et sents amb aquesta respiració.
Sent com l'aire entra des del teu nas fins a l'abdomen. Sent per on passa aquest prana, aquesta energia vital. Observa com si fossis un detectiu. Accepta la teva respiració, aquí i ara. Si passa un obstacle, l'observes i el deixes passar. No t'enfadis, no passa res. Li pots dir ara no és el moment i torna a la teva respiració. Imagina i sent com es mou l'aire dins teu. Imagina que és una llum blanca que entra per el teu nas, baixa la tràquea, arriba al pit, al tòrax, a l'abdomen. I observa, sent com surt aquesta llum per on passa al sortir, a l'exhalar. Des del teu melic i sent com fa un petit massatge als teus òrgans interns al sortir. Observa com és la teva respiració i com te sents amb ella. Uns minuts més.
Molt bé. Ara et demano que respiris lenta i relaxadament 3 vegades. Inhales i exhales lenta i relaxadament. Inhala i exhala amb la teva respiració conscient. Ara, des d'aquí, amb els teus ulls tancats encara, sent si ha canviat alguna cosa, si estàs igual o diferent d'abans de començar aquesta meditació, amb aquesta respiració conscient. I des d'aquí, lenta i relaxadament, pots anar movent els teus dits als peus, els teus dits a les mans, les teves cames. Si ho necessites, li pots fer un petit massatge a les teves cames. Potser s'han adormit, potser no. No passa res. Pots estirar els teus braços per damunt del teu cap, cap a un costat, cap a l'altre. Moure el coll. Quan sentis que estàs preparat, podràs obrir els teus ulls. Gràcies. Namasté.